El tema que volem reflexionar i que estem reflexionant en molts àmbits és el de la transició justa, no? Hem fet el monogràfic del número 6 del nostre butlletí de Treball i Societat, que aquest butlletí ara el dirigeix el Joan Carles Gallego, però l'havia dirigit el Joan a la seva anterior etapa, igual que també va estar en l'aula, com ara està el Joan Carles. I això forma part una mica dels debats que estem fent en el marc de la segona assemblea sindical oberta, que un dels eixos, el primer que hem posat a debat, és totes les transicions i la transició justa com a eix també vertebrador i com incorporem el sindicat de manera proactiva amb tots aquests canvis que s'estan produint en el món del treball, de la societat, i com podem fer d'això una oportunitat per millorar les condicions de treball i de vida de les persones. I per tant, com aconseguim introduir aquells elements que ens permetin també avançar amb aquests temes. També serà l'eix que farem l'escola d'estiu, el 7 i 8 de juliol, que també l'organitzarem i que li diem governem les transicions, que la farem a Granollers i que també volem reflexionar des de tots els àmbits, des dels canvis demogràfics, els digitals i els climàtics. Per tant, també volem fer aquesta reflexió en aquest marc i segur que formarà part dels debats del proper congrés. Per tant, és un tema que li estem donant voltes i jo crec que avui el que podem fer és també reflexionar al voltant de quins són els elements claus d'aquesta qüestió, més enllà de doncs que tenim aquí l'oportunitat de tenir un llibre que ha fet el Joan de Fraternitat i Ecologia i per tant també l'oportunitat que ens faci algun comentari. O sigui que jo li passo directament la paraula a en Joan Carles. Sí, jo res, agrair que sigueu aquí, agrair al Joan que hagi volgut venir. La idea que tenim és aprofitar que surt el butlletí de Treball Econòmic i Social amb un número determinat, presentar-lo i aprofitar que presentem el número bàsicament per portar alguna de les persones que ha col·laborat en el número que ens expliqui alguna cosa. En aquest cas, un dels col·laboradors d'aquest número és el Joan Herrera, no es tracta que ens expliqui alguna cosa, sinó que en relació al tema monogràfic d'aquest butlletí, que era de l'emergència climàtica i el tema de la transició justa, que creiem que pot fer una aportació. Ja l'ha fet en la col·laboració en el butlletí, però crec que aquí ens pot situar alguns elements en relació amb l'emergència climàtica, tot el tema de la transició energètica, tots els reptes que tenim davant i com es poden afrontar des del punt de vista d'oportunitats, oportunitats socials, oportunitats polítiques, oportunitats també ambientals, evidentment. No? Pel que fa a la presentació del butlletí, poca cosa perquè ja el coneixeu tots, i si no el coneixeu, després en parlarem i tal. Aquest és el número 6, el Joan n'ha dirigit uns quants, i per tant ja els coneix. No? Hem anat tractant els diferents temes que entenem que són importants que el sindicat coneixi i reflexioni perquè ens donin eines per a l'acció, per a la intervenció sindical, que en definitiva és el que volem, un butlletí on hi ha aportacions, reflexions des de fora del sindicalisme, però que ens permeten en el sindicat, si ens el volem llegir, tenir algunes eines, alguns instruments per intervenir sindicalment i intentar transformar les coses. Hem fet el primer sobre el treball de les plataformes, el segon va ser sobre el turisme, vam fer un altre sobre desigualtats, un altre sobre Europa, un altre sobre fiscalitat i aquest de transició justa, emergència climàtica i transició justa. Hem anat abordant aquells reptes que entenem que el sindicat ha de conèixer per tenir més elements per intervenir. Primer, el número 1 no surt sense que hi hagin les col·laboracions allà plasmades, no? Vull dir que els articles que us podeu llegir, òbviament no surt sense que hi hagi tot un seguit de gent que ho coordina, que ho edita, alguns esteu per aquí, em estalvio els noms perquè me'n descuidaria algun i tal, però tinguem en compte que és una tasca, si voleu, discreta, però col·lectiva, que l'anem fent una miqueta entre tots. No? Aquest número, quan vam abordar el tema de l'emergència climàtica i la transició justa, volíem deixar clar un missatge que era que el sindicat era conscient que estem en un entorn, en una situació d'emergència climàtica, tenim un repte davant, però aquest repte
volem ser proactius amb aquest repte. No volem estar ni a la defensiva, ni apàtics, ni paralitzats davant d'aquest repte, ni el volem negar. Volem d'alguna manera entendre que cal tenir una consciència, però una actuació activa, però sobretot posant també els drets de les persones al costat de les transformacions que calguin fer. Per això parlem del concepte aquest de transició justa. És necessari canviar, és inexcusable canviar les coses, transformar les maneres de produir, de distribuir i de viure. És necessari, és inexcusable fer-ho, però hem de fer-ho equilibrant, garantint els drets de les persones. Tenim davant una oportunitat. Si canviem les maneres de produir, de distribuir i de viure, podem tenir oportunitats positives, també des del punt de vista del treball, un treball que podria ser també més democràtic, una producció que podria ser també més democràtica i una manera de viure que podria ser més sostenible, més justa, més equilibrada també. No? Doncs, aquestes són reflexions que apareixen al llarg del butlletí. Al butlletí veureu que hi ha aportacions de diferents tipus i parlem de diferents qüestions en relació el tema de la ciutat, del treball, en relació al tema energètic, en tema de creixement, hi ha tot un seguit d'aportacions. Algunes són col·laboracions específiques, fetes ex professo per aquest número, altres són articles, per complementar i acabar-lo de rodonir, que hem parlat amb la persona i demanat permís per col·locar articles que s'han fet en alguna altra revista. No? Jo per part meva ja no dic res més perquè crec que l'important i l'interessant és que el Joan ens il·lumini de manera sostenible, evidentment, i sense abusar dels combustibles fòssils, i que no gasti gaire energia. Vinga, bueno, doncs, a veure, ara li deia a la Dolors i al Joan Carles que tenim dues opcions, explicar el llibre o parlar de transició ambiental, energètica i justa. Diguem que són dues intervencions diferents i jo m'adapto al que em demaneu. En tot cas, si us sembla, faig 5 cèntims del llibre, però entraré més en el tema, en l'altre tema, si us sembla. A veure, en primer lloc, el llibre me'l va demanar Catarata el mes de gener, quan jo estava en altres coses i el cap el tenia a una altra banda, sincerament. I em va servir d'excusa per endreçar algunes idees més en tornar a allò que m'ha ocupat gran part de la meva vida, que és la reflexió política. En un moment en què estava pensant en quin era el marc normatiu en matèria d'autoconsum, no? I com quedava finalment el Real Decret 244 en matèria d'autoconsum i autoconsum compartit. I us haig de confessar que l'havia entregat el juny passat i no vaig arribar. I finalment el vaig entregar, el que estava en material escrit, després d'estiu, quan encara no s'havia constatat, però era bastant evident que anàvem a segones eleccions i en un context d'esquerra molt poc fraterna, perquè ens entenguem. No? En el llibre he volgut situar dos elements, fraternitat i ecologia, però permeteu-me que parteixi d'una base que els que veu a la presentació del llibre ja segurament ja ho heu escoltat. No? Sabeu jo del trilema de Rodrik, no? que diu que bàsicament no es pot governar el planeta, és a dir, que per una banda tenim economia globalitzada, per altra banda tenim sobirania estatal, per altra banda de democràcia i que els actors polítics i politico-socials, com és el sindicat, com a actor sociopolític, no? Han de triar dos dels elements, però que els tres no és possible. Excepte això, des del meu punt de vista, és acceptar que no podem governar no? les nostres vides. No? I per tant, jo m'hi rebel·lo una mica, és a dir, crec que necessitem una proposta. Jo us confesso que la proposta del llibre se situa més no tant en el pessimisme de l'error, sinó en l'optimisme de la voluntat, de dir, ens en podem sortir, i parteix d'una base la reivindicació del concepte de l'esquerra. No? En el moment en què l'esquerra, no? sembla que molt bé, el que planteja el llibre és la reivindicació d'aquesta tradició d'esquerres, però també la reinterpretació de la mateixa, perquè sí que crec que avui l'hem de situar, aquells conceptes d'esquerres, però amb unes altres coordenades i amb una altra proposta. Què planteja el llibre?
Com us deia, primer un eix, no? És a dir, sí, és a dir, l'optimisme de la voluntat i no el pessimisme de la intel·ligència, no? En segon lloc, la ressignificació d'aquest eix esquerra-dreta, en un context que, si us fixeu, el que vertebra les societats, el planeta, és més les identitats. No és un debat català o espanyol, és un debat global, si us fixeu. En un escenari de globalització i d'incertesa, el replegament cap a la identitat és segurament allò que està guiant. Situa l'element de la fraternitat com un element fonamental. I la fraternitat, respecte als altres habitants del planeta, en un context on el fenomen migratori, no?, emergeix amb una força extraordinària a l'hora de definir voluntats polítiques, però també la fraternitat amb el nosaltres, aquella gent que s'ha considerat, que es considera d'esquerres, de progrés, la necessitat d'una esquerra fraterna, o dit en negatiu, no sectària, no?, i per tant que tingui com a element central la necessitat d'entendre's. El segon eix que plantejo és el de la igualtat, no?, en un escenari de dissolució de la democràcia, un element clau i fonamental, i la necessitat de guanyar aquesta igualtat, perquè avui els termes en què ens movem en l'actual societat, en termes de Tony Judt, no?, aquest caràcter corrosiu de la desigualtat, no?, el que et fa és desarticular la democràcia. No entro en el detall. El tercer eix que situo és l'element de democràcia i llibertat en un escenari de rebel·lió de les elites. No? Sabeu alguns que vaig fer una classe, no?, de teoria de les elites a la Universitat de Girona, no? I crec que, òbviament, avui el que ens trobem en compte de la rebel·lió de les masses d'Ortega i Gasset en un escenari de la rebel·lió de les elites, no?, en la que tenen, hi ha una concentració no només de diners, i el problema de la concentració del diner no és només de desigualtat en termes ètics o morals, és un problema de trencament del joc de les regles democràtiques, i òbviament la desigualtat té aquest factor de dissolució de la democràcia, però la necessitat de democràcia i llibertat com un element per fer front a la rebel·lió de les elites. Aparco l'element de l'ecologisme, perquè el situaré al final, si us sembla bé, per entrar més en profunditat. En el llibre sí que entro amb una mica més de detall, no?, amb altres elements. M'estalviaré la reflexió sobre el món del treball, situant-lo com un eix. És a dir, ho dic perquè molt sovint s'entén que el món del treball és un escenari ja superat. Això els aquí presents ho heu discutit, ho hem discutit molt, i en canvi a hores d'ara és allò que articula encara la societat, tot i que el treball ha canviat. Però continua sent el principal vector, no?, d'articulació de la societat i de les identitats de les persones. No? Sí que crec que és molt rellevant, i aquí el llibre el situo, l'element de l'algoritme. És a dir, dit d'una altra manera, crec que les forces socials que volen construir un escenari d'alternativa mai s'havien trobat en un escenari on l'algoritme és capaç de modelar tantes voluntats. I no és un problema només de correlació de forces, en el cas de l'algoritme, que també, sinó de com és capaç aquest de configurar des dels desitjos més banals fins a les decisions polítiques més transcendents. Si aquest cap de setmana viatges a Praga, fa 20 anys preguntaria als presents qui ha viatjat a Praga perquè em recomanés el millor dels restaurants. Avui això no ho faria. El que faria és mirar-me el mòbil i mirar quin és el millor dels restaurants. Amb l'anècdota sobre el restaurant a Praga no arribeu a cap conclusió. La realitat, però, és que avui l'algoritme té una capacitat de moldejar i d'orientar els sentiments i, per tant, les decisions polítiques. Una cosa que explicava el llibre i que a mi em va sobtar, no?, com a les darreres eleccions nord-americanes, la posada en marxa d'un autobús sense conductor, d'un camió sense conductor al mitjà oest, va predeterminar molt el comportament electoral de molts votants del mitjà oest a les darreres eleccions on guanya Trump. I això es construeix en Facebook, no?, i es crea un estat anímic. Avui aquest element és un element molt, molt rellevant i molt important en la configuració democràtica de la presa de decisions i en totes les relacions de poder, òbviament, que es decideixen. Jo crec que aquest algoritme i com entrem a governar-lo i democratitzar-lo, que és altament complexa, és un dels elements més centrals de tota agenda de transformació. No hi ha agenda de transformació sense una reflexió profunda, no?,
sobre com influeix l'algoritme en propietat de qui està i com prefigura, com configura en definitiva les voluntats compartides i col·lectives. Situo l'element del feminisme perquè és un dels elements centrals, no? Que està acabant, a més, si m'ho permeteu, al segle XX i XXI, i perquè a més jo crec que l'element més interessant és que interpel·la a la vida quotidiana i a lo privat, o a l'esquerra sempre havia entès que lo rellevant era lo públic. Situo l'element de que no hi ha, i així ho crec per l'esquerra, aquest és un llibre fet, diguem, pensant en lògica estatal, vull dir, i així ha estat construït, però que no hi ha futur per l'esquerra a l'Estat sense una proposta de model d'estat plurinacional, i afegeixo ara amb una lògica catalana, i no hi ha futur pel país sense entendre quina és la correlació de les forces interna del país, sense interpretar bé el país, sense entendre en definitiva que un projecte nacional no es pot concebir des d'un 50% contra un 50%, sinó que cal un projecte nacional que sumi majories. Ho estic fent molt a pinzellades i sí que plantejo la necessitat de projecte europeu. Jo crec que l'element que aporta més, si voleu, però el llibre és la reflexió més política, i aquí sí que faig alguns passos que se situen al llibre que alguns ja m'heu sentit, no? Necessitem més estratègia en la política i menys tàctica, en anys, no?, en què la política, per com es construeixen les voluntats, també, no només perquè els polítics que tenim són nefastos, no?, però és més tàctica que no pas estratègica. Necessitem més hegemonia que relat en un escenari on els accents estan en com es construeixen els relats i no com es construeixen relacions hegemòniques en el marc de la societat. Necessitem, jo ho deia en la presentació del llibre, més programes de canvi i menys falansteris. Falansteri ja sabeu, els socialistes utòpics, els espais de llibertat, on tu t'ho feies tot, i aquell era un espai meravellós. Jo formo part d'algun falansteri, és a dir, jo estic en una cooperativa de consum, estic a Som Energia, formo part d'uns quants falansteris, sí? Però el falansteri no canvia la realitat. Sí que la canvia, entenguem-nos, és a dir, crear espais de deliberació, de llibertat, d'avantguarda, però que és un programa de canvi, que arriba a la majoria. I crec que a vegades l'esquerra o alguna esquerra es pot situar molt còmode en els falansteris renunciant als programes de canvi, no? I crec que aquest és un element, el sindicat no cal que ho expliqui, no? Però en altres espais jo crec que és fonamental i és important, no? L'altre principi és que no tot comença ara. Crec que aquí és sobrer dir-ho, no? Però que en determinades cultures polítiques i en determinats moments on tot comença ara, no?, i no hi ha una perspectiva històrica d'allò que ha succeït, d'allò que ha passat, d'allò que tens, i que el que tens és en funció d'allò que s'ha lluitat i d'una correlació de forces en un determinat moment, és rellevant. Dic que no hi ha règim del 78 sinó correlació de forces. El debat de fons, des del meu punt de vista, no és la transició, no?, sinó la correlació de forces en cada moment i com s'interpreta precisament, no?, aquests pactes. L'exemple paradigmàtic el teniu en la memòria democràtica, no? El problema no és la transició, sinó segurament la correlació de forces en els 80 que fa que durant aquells anys no hi hagi precisament, no?, una política de memòria democràtica, us ho poso com a exemple, no? L'altre principi és que em semblen molt topicazos aquí, el que passa és que en altres llocs no són tant, no? Les idees no viuen sense organització, i ho situo com una mena de contrast en un escenari d'hiperlideratges. Jo crec que el que hem viscut a la darrera tardor, si us fixeu, quan parlem d'hiperlideratges no em refereixo només a la nova política, que també, sinó a la política en general. La decisió de la repetició electoral, on, i aquí ho puc dir, està gravant-se per dir, no? És a dir, és una decisió més de Moncloa que no pas del Partit Socialista Obrer Espanyol, i per tant pesa l'hiperlideratge. Per no dir-vos exemples del món polític més proper on jo sempre he estat, on en definitiva les decisions són molt d'entorns d'afinitat i no fruit d'una organització aposentada i cadarat. Calen organitzacions amb terminacions nervioses. I torno a l'algoritme, és a dir, en un escenari en què les voluntats es moldegen precisament a partir de l'algoritme, és fonamental precisament tenir terminacions nervioses per detectar, però també per saber què succeeix. La revolta de los chalecos amarillos
és possible amb un Macron que no té cap terminació nerviosa a la societat francesa. Amb totes les crítiques que li puguem fer al Partit Socialista francès, o en el seu dia al Partit Comunista francès, hi havia terminacions nervioses que transmetien. I avui el que hem d'entendre és que no hi ha procés de transformació profund, precisament sense organització. I que una lògica de democràcia plebiscitària de blancs i negres, en lo quotidià, és a dir, amb les decisions organitzatives també, no permet construir el gris i per tant no et permet afrontar la complexitat de la societat. Aquest és un element per mi fonamental. La necessitat de la falta, és a dir, d'aixecar les trinxeres, és a dir, jo vinc de la tradició política que vinc, he estat director general, com bé sabeu, amb un govern socialista, però perquè sabem que jo no tenia el carnet ni el tindria, no? I així ho vaig transmetre a la ministra que em va proposar, però hi ha aquesta cultura, si m'ho permeteu, de, per part de la socialdemocràcia, d'aquests esquerranistes, no?, que no saben fer, i per part de l'esquerra de la socialdemocràcia, no?, aquesta socialdemocràcia traïdora, que a vegades també es troba en la complexitat del govern. Però això no vull dir que alguns no sàpiguen bé fer i que altres, en definitiva, no tinguin cap de transformar, però crec que aquest és un element central. I per últim, sí que situo un element que per mi és clau, que és la batalla de les idees. Jo crec que la dreta en tots aquests anys ha tingut molt clar que la batalla de les idees s'ha de donar. I que la batalla de les idees permet situar elements que en un moment de crisi permet canviar el marc. Permeteu-me que posi l'exemple paradigmàtic, no? L'impost de la mort, no? L'impost de successions. L'impost de la mort és un terme acuñat als Estats Units, als think tanks nord-americans, que el que permeten precisament en un moment de parlar de fiscalitat que tu acabis pensant en aquell impost com un impost de la mort, quan en realitat és un impost purament redistributiu, no? Que el que garanteix és la igualtat d'oportunitats. Jo crec que l'esquerra en general ha menyspreat molt a la dreta, quan la dreta ha invertit molt en el debat de les idees. I això podem parlar de la dreta nord-americana, no? No sé si heu vist la sèrie aquesta, La Voz Más Alta, no? Highest Voice, no? Que parla de la creació de Fox, no? Com un instrument precisament que canvia l'opinió pública dels Estats Units. Però la dreta a Espanya també ha invertit precisament en intel·ligència. I jo crec, i això ho hem reflexionat molt, no? Entorn a la Fundació, entorn, no? El que estàvem pensant des del sindicat, que és fonamental espais transversals en el si de l'esquerra i espais que el que facin és situar la batalla de les idees. Entre altres coses perquè quan aquestes propostes se situen en un moment de crisi són capaces de canviar el marc. Que això és el que fa la dreta perfectament. I per últim un principi, que jo crec que aquí també és convertit, que aquesta lògica del quan pitjor millor, que cal que us digui, potser és falsa. Vaig a l'element ambiental i energètic. Vale? Ara us he explicat el llibre així, bla, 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 super ràpid. És una mica més ric. I vaig al debat energètic per una raó, perquè, i aquí permeteu-me que sigui potser un pèl més trencador, no? Crec que podem coincidir tots que el conflicte del segle XX ha estat el conflicte capital-treball, sí? És el que ha mogut la història de la humanitat, al llarg de la història segurament i en el segle XX. Podem coincidir també que a cavall del segle XX i XXI el conflicte capital-gènere, el feminisme, emergeix amb molta força perquè en alguns espais, en alguns països especialment, hi ha l'assumpció que les mancances, no?, en el repartiment de la riquesa i en la creació de drets s'han suplert sobre les amples esquenes de les dones. El que sí que vull situar-vos és quin creieu que serà el conflicte del segle XXI. I jo el que sí que plantejo aquí al llibre que el conflicte del segle XXI serà el conflicte capital-biosfera, capital-planeta. Torno a l'origen del capitalisme. Tots hem pensat que les plusvàlues, l'acumulació de capital, és per l'explotació de l'home, corregeixo, de l'home i la dona, per l'home. I que això generava, no? Crec que no és així, només. Jo crec que hi ha un element connectat amb el planeta que explica també cadascuna de les revolucions industrials. Que és la riquesa generada pel planeta i generada durant milers, milions d'anys en el subsol, s'extreia i es cremava en molt poc temps. Carbó, gas, petroli, estan darrere també de les revolucions industrials. Això no nega l'explotació de l'home, no?
i la dona per l'home, i la creació de les plusvàlues per fer totes i cadascuna de les revolucions industrials, però crec que una visió marxista clàssica, si m'ho permeteu, no ha incorporat en cap cas el vector energia, el vector d'aquesta riquesa generada pel planeta durant milers i milers d'anys, que és cremada en molt poc temps i que acumula també riquesa en molt poc temps amb un factor afegit. Que l'energia, si us fixeu, ha estat un vector de generació de riquesa, de control i de poder. Perquè al final, o tenies recursos geoestratègics i un control sobre el territori amb molt capital, o no podies controlar. Per tant, aquest ha estat, al llarg de la història, no? El vector energia. Primer element. Segon element, l'escenari en el que estem. La transició serà. És a dir, mai s'ha viscut un escenari de canvi climàtic protagonitzat per l'acció d'una de les espècies que habita el planeta. Els nivells de concentració de concentració de partícules per milió de CO2, no, a l'atmosfera és propi de fenòmens en els quals el planeta tenia 4 i 5 graus més cara. Aquesta és la realitat. Avui s'han destruït 200 espècies. Ah, l'altre dia en una conversa de cafè amb un col·lega així tertuleando, no, em diu, bueno, però si total, ¿qué tenemos que ver con los insectos? No? A mi m'és igual, no? Los insectos que desaparecen en l'Amazònia. Bueno, si no fos pel petit detall, no? Que la polinització ve de les abelles, i que sense els insectes es perd la fertilització del sol, i sense la fertilització del sol no hi ha alimentació pel planeta. Aleshores, jo crec que l'escenari que ens trobem de canvi climàtic que es produirà, és a dir, el que hem de discutir és si és fort, dur o catastròfic, no? Aquest és el debat, per ser-vos francs, ens situen un dels majors desafiaments que ha tingut mai l'esquerra, perquè òbviament aquest escenari de canvi climàtic el que farà és exacerbar la resta de conflictes, el conflicte de capital-treball, el conflicte, no? El conflicte de gènere, i el que viurem serà, pot ser extraordinari. Penseu en un escenari de pujada de les temperatures de més de 2 graus i una de les dades que apunten al llibre, però que és certa, està acreditat per Nacions Unides, quan el permafrost, que és el que està sota la tundra, que està gelat, es comença a fondre's i per tant a podrir-se, grans emissions de metà pugen a l'atmosfera i hi ha un escenari d'acceleració de les temperatures. Sí. Això no és gradual, que vaig a l'1 grau, al grau i mig, als 2 graus. Hi ha un moment que es dispara. De la mateixa manera que quan es pola el gel, no de l'Àrtic, però sí de l'Antàrtida i de que hi ha damunt de Groenlàndia, s'accelera la pujada del nivell del mar. Ara, dit això, crec que si dius, aquestes són les dades, podria donar més. Però si fem aquest relat, que és realista, lamentablement, l'escenari de col·lapse ens pot paralitzar. Perquè quan tu estàs en un escenari de col·lapse, com us ho diria, no? Sempre poso el mateix exemple, però és que està molt bé, no? Les nits a Berlín, a la Segona Guerra Mundial, es veu que eren molt boges, no? La gent s'ho passava, ho cremava tot. Total, anava a morir el dia després. Què vull dir? Faig aquest paral·lelisme perquè avui, si total, no hi ha res a fer. Llavors, quin és el gran problema que tenim? És a dir, tenim el major desafiament, no? Que jo crec que hem tingut com a... segurament com a espècie, no? Que hem tingut mai, però en canvi, si nosaltres complim, posem per cas, vinga, Catalunya compleix, Espanya compleix, Europa compleix i som els líders. Però a 4.000 quilòmetres de distància no en fan, el canvi climàtic es manté. I això és el que jo crec que fa que no hi hagi una traducció política. No? Ja. Crec que, és a dir, tots sabem, fins i tot des d'un punt de vista sensorial, que el canvi climàtic s'està produint i que cada cop serà més exacerbat. Sí? Des de la tempesta glòria de fa 15 dies a les temperatures d'ahir a la tarda. Però, en canvi, no hi ha una traducció política. Per què?
vaig estar a la cimera del clima a Madrid i vaig estar en una taula, partia a taula amb el representant d'Indonèsia i va posar els seus objectius de reducció d'emissions. Són 240 milions i tenen el carbó barat, el petroli barat. I tenia uns objectius de renovables del 30% al 2050. Uau! No? I ell es pensava que estava molt bé. Llavors, per què ho situo això? Perquè no podem fer un discurs catastrofista, hem de saber que tenim un repte, però no hi ha una traducció política, si us fixeu, no? En un escenari que ens canviarà tot. I és més, alguns fins i tot teoritzen, el Jorge Richman ho escriu, no en falansteris, sinó mercenaris d'ecofeixisme, on, diguem, les elites el que fan és construir-se les seves bombolles amb mecanismes d'imposició dictatorials. Pot passar. A més, no tothom afectarà el canvi climàtic per igual. Hi ha un estudi encarregat, informe PSET es diu, no? Encarregat per la Unió Europea, que explica com els països escandinaus la reducció del PIB en un escenari de pujada de les temperatures de 2 graus, no? És del 0,8, mentre que en el sud d'Europa és del 10% del PIB, a mi em sembla poc. Però no tothom afecta per igual. És possible que a Anglaterra, no?, això no li vagi malament perquè incrementarà els seus ingressos per turisme i, òbviament, la seva activitat agrícola serà millor per una climatologia més benigna. Però també és cert que el clima de Madrid serà el de Marrakeix, no? Perquè es desplaça tot 1.000 quilòmetres, en un escenari de forta pujada de les temperatures. Aleshores, per què ho situo tot això? Perquè jo crec que hi ha un vector que sí que canvia les coses, que és el vector energia. La gent més ecologista aquí, torrelat, perquè és veritat que el repte, és a dir, no hem de canviar per l'energia, d'acord? Però jo crec que tenim un escenari d'oportunitat per una raó, perquè, mireu, Espanya té, primera, estem en el continent amb més dependència energètica del planeta, Europa. La dependència energètica a Europa està en el 52-53%. De cada 2 unitats energètiques que consumim, a Europa, la meitat són de fora. I a les dades a Espanya, quines són? A Espanya, la dependència energètica és el 74%. El 84% si comptem l'urani. L'urani, com sabeu, no surt de les mines de Sallent ni de Salt, no?, sinó de República Centroafricana, bàsicament. La balança comercial és catastròfica. I diguem que la nostra economia ha tingut vent de cua perquè els preus dels carburants estaven baixos, però en un escenari, no?, on els preus dels carburants comencen a pujar, tremola. Per tant, l'altre vector, quina és l'energia més barata avui? La renovable, de carrer. No és que s'hagi aconseguit la grid parity, la paritat de preu, quilowatt fotovoltaic i quilowatt de central tèrmica, és que és la més barata de carrer, per l'abaratiment dels costos. Si estem en un país amb forta dependència energètica, 74-84, Catalunya és pitjor encara, ho dic perquè tenim alguns debats ara si hem d'instal·lar aerogeneradors o no a Catalunya. Un altre debat és com es reparteix la riquesa dels aerogeneradors, però quan tu estàs a la cua d'Espanya de carrer amb renovable instal·lat, t'has de posar les piles. Però el que sí que dic és, si tu tens, ets ric en sol, ets ric en vent, ets ric en territori i ets pobre en combustibles fòssils i tens forta dependència energètica i, òbviament, la transició energètica et genera ocupació, està clar el que hem de fer. Per què us dic això? Perquè torno al que deia abans. L'escenari de canvi climàtic ens situa en un repte moral que no té una tradició política, ni majoritàriament no es castiga als nostres governs per si compleixen o no la lluita contra el canvi climàtic. Per contra, l'escenari de transició energètica i una transició energètica que sigui ràpida, on s'inverteixi, on hi hagi transformació, et permet canviar l'economia. I ara afegeixo. I si l'energia al llarg de la història ha estat un factor de control i de poder, perquè només tenies accés als carburants i controlaves geoestratègicament un territori militarment, només podies construir una nuclear si tenies molt capital, avui l'accés a l'energia renovable està a l'abast de tothom. Dit d'una altra manera, l'energia és un vector de democratització de l'economia. Fixeu-vos bé, en un escenari de desmaterialització de part de l'economia, les empreses amb més valor són les empreses tecnològiques, un vector de materialització de l'economia és el vector d'energia. Llavors, jo crec que
bueno, aquest element, no, l'hem de situar des d'on? Des del món del treball, des de molts altres vectors, però especialment des del món del treball, perquè ens permet governar l'economia, introduir elements de democratització de la mateixa i de transformació. D'una forma molt, molt poderosa i molt potent. Sí que és fonamental en aquesta agenda, sens dubte, introduir l'element de transició justa. Per què? Perquè tindrem transició ambiental, dura, el debat és dura, molt dura o catastròfica, perquè necessitem transició energètica accelerada, però sí que hem d'introduir els elements de transició justa, per què? Per acompanyar aquells sectors damnificats en l'escenari de transició. Diguem que això en l'agenda avui a nivell estatal es plasma i es tradueix de forma molt clara, amb, si m'ho permeteu, amb les, bueno, si ho sabeu, amb el carbó, les tèrmiques, etc. Però, perdoneu, nosaltres que som un sindicat català, no?, en un territori on un dels principals sectors industrials és l'automobilístic, la transició no afectarà el sector de l'automòbil? Avui el sector de l'automòbil en termes de BER representa molt, i és que però a la vegada a la ciutat de Barcelona la contaminació, l'origen de la contaminació, el 60% és la mobilitat. I aquesta mobilitat, aquest 60% de contaminació, la majoria ve de vehicles de combustibles d'ús individual. I a la vegada ocupen el 70% de la superfície compartida. I per tant la transició energètica també té una traducció en matèria de salut a guanyar les nostres ciutats i els espais públics. I això té una traducció amb la indústria de l'automòbil. Per tant, és fonamental que incorporem una agenda de transició justa. Per exemple, en el sector de l'automòbil, i aquí podem, bueno, Salva va fer un document fantàstic i a aquesta casa hi ha molta reflexió sobre la matèria, no? Vull dir, no sóc jo qui us ho vaig explicar perquè en sabeu alguns dels aquí presents més que jo, no? Però òbviament el que cal és una proposta en el que facis transitar, no, la indústria del producte a la indústria del servei. I és veritat que alguns ja estan fent coses, ja té 200 persones aquí al port, no?, treballant amb vehicle compartit, no?, i com l'utilitza. Quin és el problema pel món del treball? Que no tens tanta gent a la fàbrica. I que òbviament un escenari de dispersió del món del treball et dificulta l'articulació de la, no?, de la feina sindical. Però a la vegada tu has de pensar precisament en com construeixes i com governes aquest escenari de transició en el que tindràs, no, potser la gent que vivim en una ciutat no tenim necessitat de tenir un cotxe, però en canvi sí que voldrem tenir l'accés a un servei de vehicle compartit. Potser no hi haurà tanta gent a la fàbrica, tot i que òbviament hi haurà més reposició, més necessitat de reposició per un ús més intensiu dels mateixos vehicles, però sí que necessitarem un servei precisament per utilitzar el cotxe de forma puntual i anem un dia al Pirineu i després el deixem i després el tornem a agafar. I això té molt a veure amb l'energia, entre altres coses, perquè allà on no hi ha transició energètica o on no hi ha descarbonització és en el sector de la mobilitat, en la mateixa proporció que es produeix en el sector de l'electricitat, on, si m'ho permeteu, arribar a un escenari d'un 100% renovable ja no és cap quimera. Portugal, molts dies no, moltes setmanes està en un escenari de 100% renovable. L'altre debat és com aconsegueixes, i jo crec que com aconsegueixes és fent que la hidro sigui la gran bateria del sistema i no que s'obrin comportes a la hidràulica en funció del pool i de l'especulació que tenim. Aquest és un altre debat, la fixació del preu marginalista, etc. etc. Però aquest element sobre la transició justa és un element fonamental a l'hora d'incorporar-la en aquesta agenda. I aquí jo crec que el sindicat hi pot dir molt i ha de dir molt, perquè l'escenari vindrà. Jo us faig, i aquí sí que hi ha una pregunta, és a dir, se us acut un sector millor en el que generis ocupació, transformis l'economia i et permeti governar l'economia? Que l'energètic? Pensem-hi, el de la digitalització, bueno, genera ocupació, però... Jo el que situo és que el vector de transició energètica ens dona un escenari d'oportunitat política, econòmica, democràtica, i a la vegada ens permet respondre a la responsabilitat moral que teníem en l'escenari de canvi climàtic, que segurament és més transcendent que la segona, eh?
però que en canvi no tenim manera de traduir-la políticament. Perquè en el fons l'agenda climàtica, permeteu-me, se'n va anar a Norris el dia que guanya Trump, amb tot el que això representa. És Trump, és Bolsonaro, és, no, el canvi de paradigma i la constatació de que no hi ha governança global. No hi ha governança global. La cimera de Madrid va ser un fracàs, com ho ha estat l'anterior i com ho serà la propera. Mentre no hi hagi un canvi, no, de lideratges globals. Una última reflexió. I això ho situo a cavall del llibre i també d'aquesta última reflexió. I en aquest context, i tornant al que dèiem en el llibre, llavors, l'ecologisme és un adjectiu de l'esquerra? I ho dic perquè l'ecologisme, l'agenda ambiental, digueu-li com voleu, les esquerres el situen com un adjectiu, com un afegit. O no? És important. Després de parlar d'això, això o això altre. Jo no dic que sigui més important que la igualtat, però sí que és tan important com la igualtat en aquest context. Sí, l'ecologisme no pot ser un adjectiu de l'esquerra, és un element substantiu. Perquè el que es viurà al segle XXI no ho hem viscut mai. I perquè és un factor de desarticulació de la societat o d'articulació entorn a l'ecologisme de la societat. No? I aquí sí que faig una reflexió que interpel·la el principal actor sociopolític de la societat ara per ara, que és el món del treball i el sindicalisme, que interpel·la els actors polítics, d'entendre en definitiva que l'ecologisme és un element substantiu, fonamental. No? I ho dic perquè a vegades, i en el món del sindicat el tenim, aquest debat, no? El conflicte cap al treball com un element, òbviament, que és el que dona pèl, no, a la cultura del treball i la cultura sindical, per descomptat. No? Però jo crec que interpretar bé el que serà aquest segle XXI vol dir, es tradueix en situar aquest element de l'ecologisme com un element que articularà els conflictes del segle XXI i a la vegada que pot articular les respostes a aquests conflictes. No? I sí que crec que aquest és un element clau. No? Bueno, jo crec que en termes d'opinió pública, el que dèiem abans del debat de les idees, per exemple, la cimera de Madrid, no? De la COP, no? Famosa, ha estat una magnífica notícia. No pels resultats, pel debat generat. Perquè ha generat el debat entorn a les idees un tema que no estava a l'agenda espanyola. Compareu les mobilitzacions, no? Dels Fridays for Future a arreu d'Europa i les que hi ha hagut aquí. No? Ara bé, el món del treball, i això és una reflexió que vaig fer quan em va convidar el Cosco a l'Escola del Treball, que també havia estat jo, no? Sí que ho vaig compartir, no? amb les companyes i els companys, no? a l'escola. El món del treball té una magnífica oportunitat per situar aquest element com un element central, no? És, entre altres coses, perquè és de les coses que permet governar precisament la democràcia, democratitzar-la, generar ocupació, transformar i introduir elements de transició justa. Perquè si no la transició arribarà, però sense que la governem, sense elements de justícia i segurament massa tard. I és evident que aquests darrers anys en matèria energètica no s'han fet els deures perquè l'agenda energètica ha estat feta en funció d'aquells que havien d'amortitzar els seus actius, bàsicament cicles combinats. Bé, volia situar-vos tota aquesta reflexió per acabar en definitiva amb aquesta idea central des del meu punt de vista, no? entorn a l'ecologia i a l'ecologisme. I si us sembla bé, no? No es tracta d'enrotllar-se molt, no? No, es tracta d'això, sí. Sí. Pues ja està, deixo.